Jugar a pales és una de les activitats clàssiques que es poden fer a la platja, una afició que s'ha acabat convertint en la darrera tendència del tennis. Per practicar aquesta modalitat esportiva, anomenada tennis platja, només calen unes raquetes específiques i una xarxa. A l'Espai de Mar de la Barceloneta n'ensenyen tots els aspectes tècnics i tàctics. Sí que ens trobem gent que diu, ostres, les pales de la platja... A veure, és el mateix, no ens enganyem, és el mateix, però amb un hàndicap, que és una red, i una mica més professionalitzat, una mica més dient-li esport. Un esport no deixa de ser una activitat física arreglada i organitzada. En canvi, una modalitat esportiva o una activitat física és el que fan a la platja. A banda de millorar la qualitat física, aquest esport, regulat des del 2004, també permet gaudir de l'aire lliure. Tot i que a Catalunya encara són pocs els que el practiquen, cada cop guanya més adeptes. És un luxe, perquè no té res a veure tancar-se en un gimnàs o inclús anar a una pista de tennis que no pas estar mirant al mar, amb el sol, vull dir, la sensació és d'estiu. Hem gaudit de la platja a Barcelona durant tot l'estiu i també tot l'hivern. Això agrada bastant i també desconnectar una mica del treball. I és que a la platja no solament s'hi pot anar a banyar-se i a prendre el sol. Són molts els beneficis que porta el fet de canviar el ciment de les pistes poliesportives per la sorra. Muscularment treballes molt més perquè la sorra de la platja t'implica que desplaçar-te et costi més i per tant tonifiquis molt més les cames, desgastis molta més energia que en una sala. Vòlei, ioga o tonificació són algunes de les activitats que organitza l'Espai de Mar durant tot l'any. Una manera diferent de gaudir de les platges del litoral barceloní.